sigut un partit molt emotiu per nosaltres, amb la retirada de quatre companyes, i bueno, crec que ens hem sortit endollades des del principi, al final ens ha escapat la victòria, però bueno, ha sigut un bon partit. Bueno, aquesta temporada té dues cares molt marcades. La veritat que van començar bastant malament, amb una dinàmica molt negativa de derrotes rere derrota, però bueno, al final amb el canvi també d'entrenador i el canvi de xip nostre, bueno, li hem pogut donar la volta una mica a la taula i hem competit tots els partits. Bueno, doncs el futur ara mateix, si seguim amb la mateixa dinàmica que portem, crec que la temporada vinent podem competir i per què no aconseguir l'ascens.